Hello, I'm Gordon Raphael. I'm a musician and music producer. I grew up in Seattle and New York. Now I live in Berlin. Today I want to talk about a group that I had the pleasure of recording in about the year 2000. I was living in New York at that time and I had a brand new studio called Transporteraum New York City. I was told by Sammy Yaffa that he was going to bring a band from Mallorca to record at the studio, and he would like me to help with the sounds and engineering and running the studio for him as he produced this band. The band was called Satellites, and one day he brought in four guys and he said, "This is Jordi, Nyonyo, Puter, and Michael." And I knew I was going to forget everybody's name except for Michael, because I've heard that name several times before. Right before the band walked in, I had spent about a day preparing the whole studio so that everything would go very smoothly. I put all the microphones out, I made sure every circuit and connection was going to work perfectly. And right before they arrived, I got out a little feather duster and started to really clean the mixing console so that the whole studio would look perfect for them. Unfortunately, while I was dusting, I accidentally pressed one button down and the mixing console would not work, and I couldn't find which button I had pushed. There were so many little buttons and I got lost. And in a panic, I ran upstairs and got a brand new mixing console that wasn't nearly as good from my boss, the owner of the building. And right before they came, I was sweating and plugging everything in to get ready for them. And when they walked in, I was in quite a shape. The next day I found the missing button that had been pushed and everything was back to normal. We had the good Soundcraft Ghost mixing console and everything went perfect after that.
Bé, això és la portada del nostre primer single del nostre nou disc. I hem recuperat el nom que teníem en el principi, que és això de Sicily Satellites, i la història del nom és que era una sèrie que feien per la tele, allà en els anys 90, i bé, vam tenir aquest nom durant un concert, vam fer un concert a un poble, crec que era Benissalem, i ens van dir, això de Sicily no mola gent, és molt llarg, i ho vam llevar, i ens van quedar en Satellites. El col ho arregla tot, tio. I érem... El grup original érem aquests tres. A l'esquerra hi ha en Joan Toni, conegut també per Ñoño. A la dreta hi ha en Puter i jo som en Jordi. Aquestes són les meravelloses fotos promocionals que ens varen fer en el primer pop-rock d'any 96, on vam quedar classificats a posició 35, crec que només podien arribar a 20 a la final. I el capell que duu un Puter li havia robat en Sami, que era un tio finlandès que va conèixer de marxa per Magaluf o per Gomila, i havia vengut de retiro espiritual per Mallorca amb els seus col·legues del grup. Algun d'ells es van quedar a viure a Mallorca. En Sami va llogar una casa a un poble i mos va gravar la primera maqueta. I després els altres, quan ell se'n va tornar a Nova York, els altres se van quedar aquí i van formar de Nash, que van participar en el concurs del pop rock, perquè els hi vam dir un dia abans de que se tanqués d'això, i se van plantar i van guanyar, perquè eren molt bons. Vale, ja surt reflexant només, no? No surt directament? No. Me'n recordo el primer dia que vàrem anar plegats, així que vàrem xerrar més de l'habitual, tu intentaves vendre-me vídeos gravats de SanTV o alguna cosa així, amb VHS, de Jane's Addiction. Sí. I no te vas aconseguir? No hi havia YouTube, cap. I no ho vas aconseguir. No, no m'ho vas passar el manco. Jo igualment no tenia vídeo, saps? Però bueno, i tu intentaves. Tenies dos bes? No, tampoc tenia dos bes. O sigui que no hauria servit de res. No, no va servir de res. Però mira, van muntar un grup, saps? Som l'Àlex, tenc 30 anys, soc el membre més jove de la banda. Quan ja vaig entrar a dins l'adolescència, volia fer rock. Jo tenia les ganes de poder fer algo diferent del que estava fent amb el piano, que era clàssic, no? I no coneixia moltes bandes aquí a Mallorca i me record que, bueno, era l'època del Messenger i me van passar un tema de Satellites. I així és com vaig conèixer la banda.
passat els anys i ara, en aquest moment, l'any 2018, hem aconseguit juntar un nou membre, la Paranoia, que és en Lluís Bestard, de la bateria, que tocava antigament amb El Diablo en el Ojo, històricament tocava amb El Diablo en el Ojo, i és un company que ha estat visquent a Barcelona molt d'anys i va decidir tornar justament en el moment en què nosaltres ens quedàvem sense bateria, sense el nostre company, en Dani. I en el teclat hi ha en Àlex, que el varen conèixer a través de que tocava amb un grup que se diu Un Ceremoni, i és un Illuminati total, i hem afegit aquesta espècie de duende còsmico a la formació, i pues m'ho ha passat molt bé. El manco ara, saps, rei molt i és molt interessant. Jo crec que en el final, saps, que hi hagi un bon rotllo i tal, saps, fa que les coses durin més, no? Com vam perdre en el pop-rock, que era el nostre primer plan, era el plan de tots els grups de Mallorca, saps? El pla estratègic, l'únic pla, no? Era participar en el pop-rock. Doncs pues vam perdre completament i ens vam posar a fer concerts. I aquest és el segon cartell que vàrem fer i no teníem... Està tot tort. Me fa molta gràcia. I bé, vam fer molts de concerts. Vam fer un concert a biblioteques, vam fer concerts a cines... Vam fer com 30 concerts i els concerts molts els cercava aquest tipus, no? Que és en Joan Castells, que és en Petit, que va ser el nostre mànager durant un temps i també estava molt loco con nosaltres i això, pues, el tio anava pels pobles i mos venia com que érem l'hòstia i tocàvem a llocs així un poc inversemblants. Una vegada mos van donar una copa després d'un concert perquè vam tocar en un lloc així que era com una cosa així d'esports. Vam fer un concert i ens van donar una copa. Alguna vegada vam tocar en un concert que esperaven que nosaltres fóssim uns DJs que tocaríem màquina i ens van presentar en l'equip i no els hi va agradar molt. We'll be right back.
això va ser un concert en una tenda de Roma, que va ser el primer concert on van vendre la maqueta aquesta que havien gravat amb en Sami, i en van vendre moltes còpies, un casset, i van veure que això era, evidentment, saps, una opció professional i que seríem rics, perquè van vendre 20 còpies. Que... van dir, bueno, això és, tot és jauja, no? Això és l'any 96 o 97 i estic apretant un pedal perquè l'any 96 també en Sami, no sé si va en Sami, mos va explicar que hi havia una cosa que era pedals de distorsió. Nosaltres no sabíem com se feia la distorsió. Aleshores, pujàvem molt el volum dels amplis, en teníem un que estava romput i com estava romput feia distorsió i els que utilitzàvem per gravar. Però no sabíem que hi havia pedals de distorsió. Això és un altre cartell, a Gomila hi havia molts de concerts, aleshores. És interessant també això perquè, bueno, no sé si és interessant, però ja, per exemple, baix de tot hi ha un grup que es diu Nous Eugene, que era el grup del tio que després va ser el nostre guitarrista. I bé, en aquest concert pues, van passar moltes coses, hi havia com futures atletes i hi havia, jo què sé, la meva germana havia vengut al concert i era menor d'edat, no sé, duria 13 anys, i quan va acabar el concert anava completament borratxa. Had a chance to record again in the summer of 2001 with the Satellites. I went to Mallorca for the second time and we rented a very nice studio and recorded a whole bunch of songs with the theme of never-ending summer. And I'm not sure if these songs ever came out, but there were some really beautiful pieces on there. And I remember one of them was called In Another World. One was called Peppermint Parade. One was called maybe Endless Summer, and one was called like Martian Jam or something like that. And I also brought a little bit of a film crew out and we recorded some of the concert that they did in front of an old cathedral at about 2 in the morning during a summer festival there. And I think I made one of the videos into a live In Another World video somewhere in my website or my internet world. It was a very great song. Really sounded a lot like something Hendrix would have done if he was living in Mallorca in the year 2001. That's what I think. És en Toni Pla, quan era, tenia un bar que se deia Cantoni, i en Toni Pla pues, mos el vam trobar un dia a Runaway, que no tenia discos. Va venir tot tacat d'haver preparat Pepitos Galàcticos, que és el que feia ell, i m'ha dit, tio, no sé què, vosaltres voleu treure un disco, voleu ser famosos. I no, és l'única vegada que mos ha passat això dins el món de la música, no? Que te vengui un tio, no? Que te digui, queréis ser famosos com la peli des d'or, no? I clar, li van dir que sí, no? I van dir, sí, claro, queremos ser famosos. I mos va treure
el tio va muntar amb més gent, pues, el segell i tal, va treure molts, va fer fabricar molts de discos, alguns van sortir, alguns no van sortir, tot era molt caòtic. Està amb Helena, que és una atleta que va tocar el violí en el nostre primer disc. Aquest és el segell que va muntar en Toni, aquest és en Sebas, i tenien pòsters i targetes. Això és una foto fantàstica d'anar a fer els primers concerts per la península. Vam arribar a Madrid, van tocar a Sala Maravillas, que era la sala, després, a part, si guanyaves Sport Rock, doncs podies anar a tocar a Madrid i tocar a Sala Maravillas. Que era una merda de sala increïble. Quan érem allà a Nova York i s'aixecava a les 6 del matí, ens havíem anat a dormir a les 5. I venia i te feia... I tu feies... I... Dorms. No. Vols venir jo fent cafè amb llet i fem una volta i veiem... I coixejant i tal. I anaves a l'altre. Dorms. Puta, levantant-se a les 6 de la mañana a fumar un cigarrillo a la calle. Y se va a Central Park a pasear. Puto pillado. Y nos despertaba cada mañana todos para ver si le queríamos acompañar. Cada mañana. Bueno, yo siempre estaba todo sol. Una noche que dije, puter, yo no voy a querer contar. Deja en paz. Mañana. Realmente, tú puedes contar lo mejor uno o dos momentos así que digas, ostras, son momentos guays. O un momento. Te lo puedes inventar, ese momento. Bueno, no, ya hi ha hagut pocos momentos guays. Que està molt dur. No sé, tio, tampoc això, però no sé. No sé que ho haguem petat, és que, clar, no sé, tio. Sí, me'n recordo, jo què sé, a París, que varen tocar la sala a la Cigal, en el barri de Pigal, que varen tocar amb un grup que se deia Deportivo, que eren molt fans de Satellites, i varen... Jo crec que el millor és el concert més guai que hem fet mai. Jo crec que hi havia una energia increïble, encara que la gent no conegués les cançons, varen estar superatents i me'ls varen donar molta descàrrega i va sonar fantàstic, tio, no sé. Per això aquest és un dels dies. Tampoc perquè fos allà, però sí pel teatre que era, no?
Hi havia solera, no? I dius, hòstia, saps? Però està guai, no? Això és una foto que estem molt contents perquè hem arribat a Nova York per gravar el nostre segon disc. Per tenir dos mesos per anar a Nova York, ens veiem obligats a anar amb furgonetes tapats amb un sac i tal, furgonetes sense seients, perquè si posàvem seients no cabien els instruments. Say something like this, there's in room 16. Aquesta foto pseudopornogràfica és d'en Puter a un riu quan se mos va ocórrer anar de gira per nord de la península. Aquest és l'únic moment de la gira, em sembla que tot està anant bé, no? Perquè realment tot era un caos absolut. I després d'aquest vídeo pues, tothom se va constipar i vam acabar la gira pues, tots amb grip. Això és per Anglaterra, com podeu veure no hi ha seients a la furgoneta i allà se veuen uns peus de dins que és algú assegut de dins. Aquesta furgoneta va anar des del sud d'Anglaterra fins al nord d'Anglaterra. Era la primera vegada, això és també una gira que vam fer, que van ser 15 dies, 15 concerts. I això és Liverpool. He posat això a Liverpool perquè el nostre el tio que mos duia la furgoneta va ser molt interessant perquè va començar sent el tio que mos duia la furgoneta, que era un atlot que tenia 18 anys i el atlot era de Liverpool, xerrava com un tio dels Beatles, de nom se deia Paul i de cognom se deia Harrison. Era, saps, era, absolutament tot era Beatles. I a la primera gira era el que conduïa i quan va acabar la gira doncs era el manager, cosa que va tenir pues, conseqüències desastroses i amb diferents, saps? Inaudites. I això, a Anglaterra, bàsicament, plovia tot el temps. I tot el temps això és el que veiem. I per això he parat aquesta foto. Això que més o manco he explicat doncs són els primers 5 anys del grup i I was extremely impressed when I first heard him sing. I couldn't believe the range of tones that he had in his voice and the expression and feelings he really put into the music. And I was so impressed that when he finished the first song, he came in and I asked him to sit next to me. And he said, "How was that, Gordon?" And I said, "Well, it was excellent, except there were three notes I think you could do better." And Jordan looked at me when I said that as if I had punched him in the face. And he said, "Three notes? You show me those notes." So I played the whole song and I really liked it. And then I said, "Here, here, and here," and showed him the three notes.
And he had been doing giant jumping vocals, and some of the notes just weren't perfect. And he looked at me and he said, "Gordon, it's a lot like life. Sometimes you make a jump and sometimes you make it. Sometimes you jump and you don't make it. The song is perfect. Let's go on." And I learned a very interesting lesson about music, about life, and about recording with the satellites at that point. Personal i molt obstinat en la seva i perseverant en la seva en les idees que té. És una persona que, molt, que és capaç d'analitzar les coses, però a la vegada té com una espècie de fiera que se li desboca a vegades, no? I és com una mescla entre aquestes dues coses, una part molt cerebral i una part molt, molt animal, no? És un extrem, no? Pues s'inventa la manera de tocar, no? S'ha inventat la seva manera de tocar. Jo no conec molta gent que soni com ell, ni que canti com ell i tal. I bueno, és una cosa de cantar, potser dius, no? És que és sabou i tal, però sabou també s'educa i en aquest cas, pues, és un autodidacte de l'espai sideral. Jo crec que la música que feim és una música bastant profunda, que centra en plantejar un conflicte constant. És una música que és professional perquè, bueno, Jordi, que seria com el frontman, el líder, està constantment, en cada moment, diríem, controlant totes les parts del procés creatiu i ho fa molt bé, no? Perquè hi du molt d'anys. Que la música és algo que serveix per unir, saps? Perquè en realitat serveix per unir. Tu a lo millor no saps xerrar o ten tot, saps? Però te pares de tocar amb algú i te pot comunicar i podeu fer un ritme junts, no? Per tant, jo crec que la música a mi sí que m'ha servit per empatitzar amb la gent d'una manera més íntima, no? M'ha pogut posar en el lloc de més bé, més fàcilment de les persones. A vegades, tocant, saps, has tingut una setmana de merda, saps, jo què sé, no tens ni ganes de tocar, i dius, hòstia, no m'ha tocat, tio, vinga, bé. Perquè, mira, perquè cada setmana ho faim, no? I te'n vas allà i tot és una merda, però te poses a tocar, tio, i al cap d'un quart d'hora, tio, estan allà, hòstia, que guai, saps, no? I és com el subidon que te dona, saps, és com... No sé, a mi m'ha salvat la vida, rock and roll.
segurament, mentre hi hagi vides, jo crec que seguirem fent, fent això, no? Perquè no... perquè m'ho ha passat bé i tampoc no, no necessitem un reconeixement extrem i ja no, no fa falta, no és el més important a la vida. Jo crec que el més important és passar gust en el que fas i estar tranquil i satisfet amb tu mateix. I la resta, pues, bueno, pues, no és tan important. Això és una fotografia d'una tele on està passant una pel·lícula i a la pel·lícula hi ha una finestra i aquesta imatge és imatge del primer disc. I ja està.